gràcies per assistir avui a aquest homenatge que anem a realitzar així en el Centre Instructiu Musical a Emili Buil, a Eduard Buil. Eduard Buil va ser un gran poeta, com avui podrem veure, per banda dels membres de la taula. Estem esperant a la neta de Buil, Sandrina, que ja ha aparcat i que hi va tardar un temps. Però bé, anem començant. Vaig a començar primer donant les gràcies al Centre Instructiu Musical per haver-nos deixat este local a fer l'acte. Eduard Buil... No? Ara per dalt. Ja. Ara tampoc? Sí. Val, és que hem d'acostar-se més. Eduard Buil va estar molt unit a aquesta entitat tant abans de l'exili com una volta passat de l'exili. Ell, així, va estar promovent el centre instructiu a tots els nivells, com poeta, com dramaturg, i va promoure el centre instructiu fora de Benimaclet, duent a la banda música, al centre instructiu, a llocs com a l'Horrat Penat, per exemple, on el va presentar i va fer un concert. I en acabant, l'Horrat Penat va vindre així al centre instructiu en una visita per a tornar a aquella primera visita. Per tant, moltes gràcies al centre instructiu per haver-nos deixat el local. També moltes gràcies als membres de la claveria d'enguany, del 2023, per haver tingut interès en recuperar la figura d'Eduard Buil i haver promogut aquest homenatge. I ho dic a tots vosaltres per haver acudit. Tenim també algunes personalitats. Ens acompanya el president de l'Horrat Penat, Josep Vicent Navarro. Ja està així la neta. Val, i res, anem a començar. En primer lloc, vaig a passar la paraula a Miquel Àngel Gascón. Miquel Àngel Gascón Miquel Àngel Gascón és coordinador de l'obra esta que avui presentem, del llibre Homenatge. Miquel Àngel és el promotor d'un projecte cultural que se diu Poetes Valencians, que recull ja més de 300 poetes que escriuen en llengua valenciana d'abans de la Guerra Civil, del segle XIX i d'abans de la Guerra Civil, nascuts abans de la Guerra Civil. A banda, és membre de la Red d'Estudis Valencians, va néixer en Torrent, és un poeta faller, encara que vol abandonar la seva faena. Ha obtingut diversos premis en el concurs de llibres de Falla de l'Horrat Penat, és col·laborador de la revista Lletra Faller, va obtindre també l'8è Premi Josep Melià de Teatre en 2015 i també últimament ha obtingut premis fora de les nostres fronteres. Té la paraula Miquel Àngel Gascón. Gràcies. Sí, podeu aplaudir. Un poquet d'alegria, si no... Bueno, moltes gràcies a Pau, perquè ell és una de les persones que, si estem avui així, és gràcies a Pau i un parell de persones més que han tirat el carro per a poder avui poder complir una promesa. Perquè, com ha dit Pau, des de fa temps, des que era jove, ha dit que no, però han passat els anys, no ho he comentat, crec que mai en públic, la manera de mirar un poquet cap al futur era llegir coses. En un moment determinat me dona per llegir poesia en valencià, i diu, està com una carabassa, perquè llegir poesia és ja un acte quasi d'heroisme, avui en dia, si la muntes en valencià, més encara, no? I me doné compte que molts dels autors que anaven llegint, de les coses que anaven llegint, no els coneixia. I dic, com pot ser que aquestes persones avui en dia no siguin conegudes? Bueno, aquestes coses a mi m'han... I això, vaig començar a buscar i a buscar i varen eixir, això, més d'avui en dia, entre
la Renaixença i nascuts abans de la Guerra Civil, més de 300 i pico poetes, en alguna poesia publicada en alguna revista, periòdic, diari, llibre de festes o publicacions en paper i en alguna senya biogràfica seu, perquè n'hi ha altres 300 i pico que no sabem on han nascut, no sabem res de la seva vida, però que tenen poesia publicada en valencià. O sigui, imagineu-vos la quantitat. Bueno, dins d'aquests autors apareix Eduard Puig. I buscant, me trobe a part de la família. I en un cafè que prengueren fa uns quants anys al costat de l'Ajuntament de València, vaig fer una promesa. Jo no som molt de fer promeses, però aquesta història té que eixir en un llibre. I després d'uns quants anys, així tenim el llibre que ha eixit. I jo crec que és una cosa, per almenys per a mi, crec que també per a la família, una cosa molt bonica que després d'uns anys serà, si la trobe, llegiré al final una de les frases d'Eduard que estem així per aquí. També, en bona part, perquè així en Benimaclet, perquè ell no naix en Benimaclet, naix en València capital. Ja sé que és d'ací de Benimaclet i veu com és de Torrent. Anem a València, no? Doncs ell acaba dient això perquè coneix una dona, la seva dona Amparo, i se ve a viure així a Benimaclet. Encara que té... No anem a fer spoiler, perquè això teniu que llegir en el llibre, si no coneixeu la història, hi ha una història ahí que ja la llegiré. No anem a entrar en això. Però bueno, acaba els seus dies així també en Benimaclet, involucrat, com ha dit Pau, en la vida social i cultural de Benimaclet. N'hi ha, com vos he dit, molts poetes als que no tenim pràcticament informació. L'Eduard sí que en tenim perquè una de les coses que ell sempre mantenia era la família, l'amor a la família. I la seva família ha sigut fidel a aquest amor i ha mantingut la seva memòria fins al dia d'avui. Hi ha altres poetes, i he comentat a Javi que a veure si me'n recordava d'anomenar-lo, perquè així tenim el famós autor del llibre de les poesies a la Mare de Déu, que ha fet un treball impressionant de replegar, si no totes, quasi totes les poesies, himnes que se van escriure a la Mare de Déu de Desemparats per el seu centenari de la coronació. I l'himne de la coronació el compon un poeta molt famós en el seu temps, Josep Maria Juan García, que avui en dia pràcticament ningú se'n recorda d'ell. I precisament és l'autor de la lletra jo crec que se canta més l'himne de la Mare de Déu que l'himne de València. I més o menys, no? I avui en dia pràcticament ningú se'n recorda d'ell. Bueno, doncs en això és en el que estem. I si estem avui així és per això, no? Per a recuperar la memòria de totes aquestes persones. I com en alguna entrevista que esta setmana s'ha publicat comentem, no és simplement parlar de la seva biografia, perquè això és a lo millor no avorrit, però com tots, sinó també intentar veure com era aquesta persona, la seva personalitat, els seus pensaments. En això ens ha ajudat molt perquè Eduard va escriure una autobiografia que ell, jo crec que la seva intenció era que els seus nets la pogueren llegir en el futur i saber com era l'abuelo en el seu moment i totes les vivències que va tindre a lo llarg de la seva vida. I gràcies a això avui podem tindre molta informació de com va ser la seva vida, la seva experiència, per tot el que va passar per a poder treure avant a la família, especialment en el moment de la Guerra Civil i l'exili que va patir i com posteriorment pot tornar a València. Així que no vull enrotllar-me més, simplement dos cosetes. Una que jo crec que avui, a banda de fer l'homenatge i de presentar el llibre, crec que fem un acte de justícia. Estem participant tots en un acte de justícia perquè recuperem aquesta memòria. Aquesta memòria és algo que penso que hem de transmetre tots a les noves generacions, als nostres fills i nets, perquè si volem defendre València i el valencià, la llengua valenciana, la manera de fer-ho és així, no? Transmetre tot això que les generacions anteriors han mantingut i amaven i volien transmetre. I una cosa més és que avui estem en un acte, però esperem
que siga el primer de molts, perquè antes comentaven, pues a raïs de veure una foto, un altre autor dixia ahí, Paco Gómez, què tal, i he de confessar que jo no sabia ni de quin era. Javi, que és més instruït que jo, sí que ho sabia, li ha dit i tal. Vull dir que històries i persones així tenim atrapats entre els valencians i la nostra memòria és molt curta. Jo crec que això... I ara, a veure si trobe la frase, crec que sí. Bé, com dic, gràcies. Estem fent un acte de justícia per lo seu. No sols per lo que explica, sinó també per això. Perquè jo crec que tots, els més joves que n'hi ha així, i sobretot els més majors, no vull mirar a ningú des que esteu així, però alguna persona major n'hi ha. Crec que tots tenim ganes de transcendència, vull dir, que se mos recorde d'alguna manera, no? Encara que siga en l'àmbit familiar. Pues en la seva autobiografia, que transmiteix a la seva família, avui diu aquesta frase, i és la que acaba la part en la que he participat jo en el llibre, perquè n'hi ha parts interessants i està dividit en diferents parts. No? I acaba d'esta manera. Tal volta, quan em muiga, alguna ploma em dedique 10 línies en grafia xicoteta que de bestreta igual agraeix. Bueno, pues, jo crec que anem a aplaudir, però no a mi, sinó a Eduard, perquè crec que han aconseguit respetar aquesta memòria. Bé, teniu alguna pregunta a Miquel Àngel? ¿Alguna pregunta a Miquel Àngel sobre l'obra? No que escolteu. A veure, ara? A veure, igual més avall. Si teniu alguna pregunta a Miquel Àngel. Sí. Una part de la seva obra, que es forma part diferenciada sobre l'obra, com era fer estava així en València, en el paper particular de Pascal Exili, o va fer obra en l'exili de València? En l'exili pràcticament no té obra, sí que d'una manera en la biografia, en el seu diari i tal, perquè en part jo crec que prou tenia en eixir avant, no? Perquè, bueno, passa per una sèrie d'històries, la família com segueix després que torna, es comença a treballar fora i tal. Entonces, jo crec que com la majoria dels que pateixen l'exili o se queden així, però pateixen l'ostracisme, abandonen un poquet el tema literari perquè tenen una càrrega emocional prou forta, no? I no és el moment d'això. No? Però en quant a Benimaclet sí que n'hi ha diferents obres i poesies i tal, algunes d'elles estan en el llibre. Hi ha una cosa que se m'ha oblidat, és que si no en les fotografies que estan així, se veu una miqueta, hem triat la majoria precisament d'ací, en este local, i si fixeu en una d'elles, se veuen les mateixes ratxoles que estan així en l'escenari. Ens havia resultat curiós, no sabia que, jo per almenys no sabia que estava així. Alguna pregunta més? Val, doncs ara José Pilán ens va llegir una poesia d'Eduard Buil. Bueno, tinc que dir que jo no soc gran soldat. Sé llegir, però esperem que la certi. Jo soc de la generació que tingué el plaer d'escoltar així a Eduard Buil en les dies del certamen. Precisament la poesia que m'han tocat és dedicar a aquest dia que ell no estaria present. I diu així: Poble buigut, no estic entre vosaltres en este dia de la festa gran. Ha nascut un xiquet en Casablanca que és el meu net i allí he tingut d'anar. Que si ha nascut en terres musulmanes hi ha que donar-li l'aulla bautismal, més no vull que vos falten unes paraules que mai us han faltat. Paraules del carinyo i de l'estímul per als que han estudiat i avui repleguen premis i alabances en pago al seu apart.
Enhorabona als mestres que ensenyaren i enhorabona als que han sigut premiats. I una paraula als músics. A aquests músics que duquen el meu cor, en la meua sang, que acompanyaren en les meves rònoques tot allò que ma vida té de gran. Me diuen que els esforços de la Junta han pogut adquirir l'instrumental. Vos feia falta, jo ho sé, i molta falta. Pareix que ja el teniu, pues, cap avant. Quan diu que enguany no anàveu al certamen, una tristor m'omplí de dalt avall. Més vaig pensar que sense ferramentes ningú pot treballar. No parlem de l'ahir, teniu els mitjos, parlem sols del demà. No busquem el profit quan d'art es tracta. Busqueu sols l'art diví de l'ax melodies, que eixampla el cor i eleva la moral. Que no hi ha un art més pur que el de la música, que resa, canta, vibra i fa somiar, que alça l'home al nivell de l'hermosura de la divinitat. Eixe és el premi verdader, el vostre, el que no se'l pot llevar. Podeu perdre els diners, la casa, la pàtria, la salut, la voluntat, però el que heu de pres no hi ha qui us ho lleve. Dins de l'ànima ha quedat. Què seria el poble en el que vareu nàixer o en el que el vostre niu haveu alçat? Si la banda es desfera i dissolguera per falta de fervor o d'unitat, seria un barri sense ànima ni vida, a pesar de l'augment de l'habitant. L'esperit dels que feren vostra banda, Pelando, Polo, Andreu, l'actual mestre, admirat per tots que vos volteja i guia, són notes d'un pentagrama triomfal que mereixen l'estudi i el carinyo que en els vostres talents varen forjar. Hipólito Martínez, Polo, amic ahir respecte del demà, testic de ma existència, avui el teu centre, el centre musical, on donares la sàvia de ta vida, l'ensenyança i l'amor del teu cabdal, t'ha fet un gustos. Tu estaràs mirant-lo des de l'espai boirós del més allà. És l'homenatge, és el record perenne de la teua obra que palpable està. En eixos educandos i eixos músics als que formares en el teu afà. Amor i gratitud feren en pedra l'estela viva d'immortalitat. Jo em descobrís davant de la teua imatge, la d'un home que ha deixat el seu pas, exemple i ensenyança, força viva que no morirà mai. Tu honres sempre a l'honorar els homes que han fet el teu prestigi valencià. Tu eres del teu poble orgull legítim, centre de la cultura i de la pau. Camp, art i amor als homes s'agermana. Ai, centre instructiu, el musical, en este dia, tots els que m'escolten, recibiu el meu cor i el meu obra. Moltes gràcies, José. Bueno, moltes gràcies. Ha sigut preciosa, la lectura. M'he imaginat així a Eduard recitant aquesta poesia. Sí, senyor. Bé, a continuació, José Cristóbal Fuencalbert, que va intervindre José Cristóbal Fuencalbert, que és el president honorari de la Claveria 2023. Cristóbal va ser regidor de l'Ajuntament de València, president del Centre Instructiu Musical de Benimaclet, síndic de la Confraria de Benimaclet, entre altres càrrecs. Va conèixer personalment a l'autor i va viure moltes vegades així en ell. Bona nit. Enguany se complixen 50 anys de la mort de l'eminent poeta Eduard Bohill, que des de ben jovenet va estar lligat al poble de Benimaclet i al que vaig conèixer d'una manera personal en este mateix lloc on estem i avui que li fem l'homenatge. Bohill va néixer encara en el segle XIX, concretament en 1898. Era fill d'una família d'origen aragonès i de classe humil. Son pare era músic d'orquestra i sa mare ama de casa. Als 11 anys quedà orfe de pare i hagué d'abandonar els seus estudis primaris per a posar-se a treballar. Als 18 anys inicià el seu contacte en el món de les lletres valencianes, publicant els seus primers versos per a poc més centrar-se en la narrativa. En este círcul d'intel·lectuals valencians es trobà en molts veïns de Benimaclet
Carles Salvador, José María Ballarri, Pasqual Asins... Però la seva relació amb Benimaclet se veurà marcada ja per a sempre al començar a festejar el Amparo Hueso Tormo, una xicona veïna de Benimaclet. Amparo, encara que era 7 anys més jove que ell, se van enamorar i se casaren en 1926 aquí en Benimaclet. A partir d'aquest moment, Boïl passarà a formar part de l'elit cultural del nostre poble. En agost del 27 se produeix la benedicció de la bandera de l'Associació Artística del Centre Instructiu i en aquest motiu se va celebrar un acte literari musical al que va acudir el soci honorari don Eduardo Boïl i l'artícul que ho recorda dia: el poeta de joven inspiración y sensibilidad exquisita pronunció un hermoso discurso, un verdadero canto al arte, en donde mostró su generosa elocuencia nacida de un hondo sentir de poeta y de hombre culto. No hay que decir si despertaría entusiasmo. En novembre del 28 se celebra una festa en motiu del triomf obtingut en el certamen musical per part de la Societat Instructiva Musical de Benimaclet, dirigida entonces por el músic Belando, el mestre Belando. Y en esta fiesta, digo així el refrán, el señor Boïl enalteció la visión cultural de la sociedad, a quien felicitó por sus éxitos y alentó a mayores empresas con la seguridad de que el éxito le acompañara. Eduardo Boïl ya se había convertido en un embajador de Benimaclet. En l'any 30, l'Horrat Penat organitzà un acte dedicat a la prestigiosa Societat Instructiva Musical de Benimaclet y es el conocido poeta de la casa Boïl, siempre tan ameno y sugerent, el encarregat de presentar a la nostra banda de música. Podem llegir lo que entonces decía. Supo dedicarnos una agradable charla en la que expuso no solo los encantos y atractivos culturales del vecino y simpático de Benimaclet, pueblo, sino también su florecimiento en el orden material y sus adelantos culturales, verdaderamente dignos de encomio y de admiración por ser nuncios de nobles y laboriosas afanes de trabajo y de progreso. Boïl estava molt unit a la Societat Instructiva Musical de Benimaclet i se dedicà en cor i ànima a promoure-la. En justa reciprocitat, en 1931, és la societat la que farà un merescut homenatge. Li farà un homenatge. I en este acte participaren, entre altres, Pasqual Asins, José María Ballarri, Manuel Palau, Jesús Morante Borràs i se presentà un pasodoble dedicat a Boïl del mestre Núñez Polo. L'any 32, les dues bandes de música de Benimaclet, la Mano i la Pesunya, se van fusionar acabant en disputes i rivalitats i se feren una sola societat musical en el nom actual de Centre Instructiu Musical de Benimaclet. El mestre Belando, font director, i Hipòlit Martínez, subdirector i inspector del Ducant, establint-se en la seu d'aquest edifici el funcionament de la societat. Boïl va dedicar una poesia a l'event que va quedar com a memòria d'aquell acte. En els anys 30 participarà activament de l'organització dels Jocs Florals de Benimaclet, una gesta literària que s'inicià el 1931 i se repetirà en dues ocasions més abans de la Guerra Civil. La Guerra Civil i posterior repressió va conduir a Boïl a l'exili i a separar-se de la seva família i de Benimaclet de manera forçada, sent un dels pocs escriptors valencians que patirien un exili de més de 20 anys. Durant tota la seva estància en Algèria i el Marroc, va continuar desenvolupant la seva anterior tasca periodística, ara en francès, i escrivint numeroses cròniques durant la Segona Guerra Mundial. A finals de l'any 1950 començà a viatjar anualment a València
i fins a que en el 1966 ja pot tornar a València de forma definitiva i així reprendrà les seues col·laboracions periodístiques en el diari, per exemple, La Hoja de Lunes, en Valencia Atracción. En este moment regresa a la vida cultural de Benimaclet, en aquell moment centrada en el centre instructiu musical, on se convertirà en un personatge central en la majoria dels actes. En 1972, la seva dona Amparo Hueso va ser nomenada musa de la música del poble de Benimaclet, de lo que Buil se mostrà molt orgullós. Encara li donà temps de publicar el seu llibre, A través d'una vida, un llibre de versos valencians el 1972 i on apareixia gran part de la seva obra en llengua valenciana. Va faltar en agost de 1973, ara es complixen 50 anys. Benimaclet li va dedicar entonces un carrer en record del poeta i literat. Era fill adoptiu del poble, per acord de la Corporació Municipal de València des de març de 1978, de la que jo entonces era tinent d'alcalde de l'Ajuntament. Res més.